La indústria farmacèutica té una forta presència al nostre territori. A la comarca del Vallès Oriental trobem grans laboratoris i farmacèutiques internacionals que han decidit tenir aquí la seva seu. Una d'aquestes multinacionals és Merck, farmacèutica alemanya que des de fa més de 50 anys manté aquí la seva producció a Mollet del Vallès i des d'aquí surten fàrmacs arreu del món. En el programa d'avui coneixerem com es treballa una planta farmacèutica, què es produeix des d'aquí, com es fa i cap a on va, i sobretot quins són els reptes en matèria de salut. Avui coneixem Merck, una companyia amb producció made in Vallès. Merck es troba a l'est del municipi de Mollet, a una zona industrial connectada per les principals carreteres que creuen el Vallès Oriental. Cada any s'elaboren des d'aquí més de 2.000 milions de medicaments, com ara antibiòtics, comprimits i fins i tot protectors solars que s'exporten a una quarantena de països del món. De fet, aquesta és l'única planta de producció que Merck té a Catalunya i la segona que té a Espanya. L'altra es troba a Madrid. Merck va néixer l'any 1668, és a dir, tenim més de 350 anys d'història. Merck va néixer a Alemanya, per tant és una companyia molt centrada a Europa, molt focalitzada a Europa, i estem orgullosos de que va ser just aquí a Barcelona, a l'àrea de Catalunya, on va començar aquesta llavor de Merck a Espanya. Aquí a Espanya som al voltant dels 1.200 empleats i en concret al SAI de Mollet treballem unes 600 persones. La feina es divideix entre la planta farmacèutica i la planta química. La Sandra és farmacèutica de formació i també la responsable de la producció a la planta farmacèutica. La seva feina va d'aconseguir els materials, els recursos i els productes necessaris per a la fabricació dels medicaments. Aquí fabriquem principalment tres tipologies de medicaments, tres famílies, diríem, diagnosis. No? Una és medicaments destinats al tractament de la diabetis, una altra que és medicaments destinats al tractament d'algunes cardiopaties, malalties del cor, i uns medicaments que es fabriquen en una planta específica, que són els antibiòtics. Per entendre-ho molt fàcil, nosaltres, per fabricar el que és el comprimit que després ens prenem, la càpsula, necessitem doncs, diferents matèries primes. Una d'elles és el que li diem nosaltres l'API, que és el principi actiu, el que fa l'efecte, i després hi ha una sèrie d'excipients, que són doncs, matèries primes complementàries, que cadascuna té una funció i que ajuden no, a crear la forma farmacèutica que diem. Tot el procés de fabricació es concentra aquí, al laboratori, on diàriament els treballadors han de complir estrictes mesures de seguretat. Per accedir-hi cal passar per dues sales hermètiques on es deixa la roba de carrer i es desinfecten les mans. Després cal vestir-se amb dos petos quirúrgics, gorro, paucs, ulleres i mascareta FP2. A l'altra banda es troba la matèria prima, que en forma de pols passa per diferents processos de barreja i solidificació fins a aconseguir la forma d'un comprimit, com podria ser un paracetamol. Els comprimits se centrifuguen en màquines com aquesta, on se segellen les capes de recobriment i s'avalua l'aspecte. Si no compleixen els requisits, es rebutgen, per tal que tots els fàrmacs tinguin la mateixa qualitat. Els que continuen en el procés viatgen en sacs com aquest, de 200 tones fins a les línies d'empaquetament. Aquí s'introdueixen els blisters i tot seguit a dins de les caixes, amb el seu respectiu prospecte. Un robot grava el codi identificador del medicament i s'empaqueten per la seva distribució fins a les farmàcies. El procés de la planta farmacèutica acaba aquí, però abans, d'on surt la matèria prima? D'això en sap el David, enginyer i responsable de la planta química. Des de fa més de 12 anys vetlla perquè les màquines que produeixen els excipients funcionin correctament. Jo vaig entrar a Merck l'any 2010, per tant fa justament ara 12 anys que vaig entrar, i la veritat és que no m'he avorrit en cap dels anys que porto aquí. Cada any ha sigut assolir i plantejar-se reptes constants. He de dir també que a la planta química som actualment 80 treballadors, i això fa que realment treballem de forma molt transversal entre els diferents departaments. Tenim objectius compartits i treballem com un sol equip. La veritat és que tenim un molt bon ambient de treball i per mi crec que això són factors clau per assolir amb garanties qualsevol repte que ens plantegem.
Fa justament 6 anys vam acabar un gran projecte, que també va ser la construcció d'una nova unitat de fabricació. Un producte que es fabricava a Alemanya ens el van transferir aquí a Mollet. Això va ser un gran repte i un gran èxit per nosaltres. I ara tot just hem repetit gairebé la mateixa jugada. Hem construït una nova unitat, però en aquest cas ha sigut per augmentar la capacitat de producció d'un dels nostres productes. A la planta química fabriquem productes pel sector de la cosmètica i principis actius farmacèutics i excipients que també s'utilitzen en processos de fabricació farmacèutica i de biotecnologia. Com si diguéssim, som el primer esglaó de la cadena de producció d'un fàrmac que el consumidor final trobarà a la farmàcia. Jo que tinc trajectòria d'empresa molt local i el fet de venir a una multi, que sempre és com, a veure, què fan aquests de les multinacionals, la veritat és que té aquesta dualitat, perquè sí que és cert que al ser una multinacional hi ha algunes decisions que venen preses i que hi ha, evidentment, unes polítiques i unes normes ja definides, però, per altra banda, et trobes que la gent és d'aquí, la gent és del país, és gent que viu aquí al costat, molta gent de Mollet, molta gent de l'entorn, molta gent del Vallès, i realment et sents una miqueta com a casa, que jo com a dona de ciència catalana poder desenvolupar la meva carrera professional en una multinacional, que era el meu somni, i al costat de casa, per mi la veritat és que és un orgull. A part, generem ocupació en tot el sector, tot el sector del Vallès, i donem oportunitats, sobretot, als joves, que és, per mi és important poder obrir portes i donar oportunitats als joves amb un programa que Merck promou des de fa uns quants anys per duals i becaris. I estic molt contenta, la veritat. Les escoles d'aquí del Vallès, les escoles de Mollet, tant escoles de formació professional com escoles de graus superiors, rebem cada any gent jove que vol incorporar-se al món laboral i nosaltres els intentem ajudar. Molts d'ells acaben sent part de la nostra plantilla.